Totes les casetes dels capellans de Moró pertanyen al domini públic marítim o terrestre. Així ho ha establert avui Demarcació de Costes. La institució s'ha reunit amb les 148 famílies propietàries que no s'han pogut estar d'expressar el seu rebuig. Preocupació i indignació. Aquest és el sentiment del veïnat de les casetes dels capellans després que Demarcació de Costes els ha explicat per què casa seva s'ha inclòs dins el domini públic. Els tècnics s'han basat en estudis que constaten que es tracta d'una zona de dunes formades per l'acció del vent. Els veïnats, però, no hi estan d'acord. Qualsevol pot anar allà a veure que les dunes són fixes, però de tota la vida. Això urbà, cosa que no podien tocar. I si hi ha dunes, és perquè l'han protegit i no l'han destrossat en ciment. El que han fet és un desastre i desconeixement completament, perquè si ells haguessin anat a veure-ho, no em portaria els i diguessin com està. Ell mateix ja ho sabrien com està. Els veïnats creuen que la llei s'està aplicant en diferents vares de mida, i és que mentre que aquesta zona i la del Comú de Muro s'han inclòs dins el domini públic, a manco de 100 metres s'alça la primera línia de Can Picafort, que no ha quedat afectada per la delimitació. No veig per què agafar a Can Picafort 60 metres i la caseta dels capellans, perquè no tenim ciment, no tenim asfalt, agafen-ne 600. Per què? Perquè som el més desgraciat del poble o perquè som el poble que hem volgut conservar més la natura? Doncs pues nosaltres mos hem de fotre i consideren que això és un greuge comparatiu. Tots els assistents han signat una acta rebutjant la nova partió. Ara s'obre un període de 15 dies perquè els veïnats hi puguin fer al·legacions. La pròxima cita en demarcació de costes serà d'aquí 6 mesos, quan se'ls comunicarà la partió definitiva.